Bona tarda, efectivament, en el moment que ja salta la gespa del Mini l'Atlètic Club de Bilbao B i fa estona que s'estan escalfant els jugadors del filial blaugrana. Un partit, doncs, entre filials, com bé comentava Eduard Berraondo, el segon classificat, el Barça B, 26 punts, contra l'últim classificat de la categoria, l'Atlètic Club de Bilbao B, amb 7 punts. I tenen l'aspecte avui del Mini. Fa pràcticament 10 minuts no hi havia ningú, però a mesura que van passant els minuts continua arribant públic per veure aquest partit avançat a la jornada de demà a la segona divisió A. Víctor Pazzi, arran de gespa, amb els protagonistes dels dos equips. Pel Barça jugaran, Víctor, a la porteria el titular Arnau, amb el 18 Pablo Sanz, amb el 12 Porto, amb el 21 Juli, amb el 24 Torrecilla, amb el 14 Patri, amb el 7 Francesc Xavier Garcia, amb el 2 Xavier Roca, amb el 9 Thomas Christiansen, amb el 15 Pep Valls i amb l'11 Juan Carlos Moreno. Aquí tenen l'alineació titular del Barcelona, amb molts números complicats i que anirem explicant al llarg de la transmissió, sobretot a la banqueta, on hi són Sergio amb el 19, amb el 23 el porter Aranda, amb el 5 Mingo, solucionat ja els seus problemes físics, torna a l'equip, amb el número 31 Javi Moro i amb el número 33 al costat de Quique Costas, Juanjo Carricondo. Per la seva part, l'Atlètic Club de Bilbao B jugarà amb aquest equip. Porter número 13, Leque, Agustín amb el 2, Lambé amb el 3, Corino 4, el 6, Gaizka Caritano, nebot d'Ander, el jugador del primer equip de l'Atlètic de Bilbao, amb el 7, Edu Alonso, amb el 9, Bolo, amb l'11, no força complicat, Vidaurrazaga, amb el 14, Félix Guerrero, el germà d'un primer espasa del futbol espanyol, Julen Guerrero, amb el 15, Felipe, i amb el número 19, Òscar Alcorta, germà del madridista Rafa Alcorta. El partit és a punt de començar, ho fa en aquest instant, amb Raúl Ochoa, Álvaro Cortina, Begoña i Badiola al costat de Manu Sarabia, l'exjugador de l'Atlètic i entrenador del filial del conjunt de Sant Mamés. Un partit, doncs, molt desigual si tenim en compte la classificació, però no pas si recordem els últims resultats. Està el Barça B molt per sota dels resultats inicials de la temporada i, en canvi, l'Atlètic Club de Bilbao B, que ha estat cuer tota la temporada, ve de guanyat per 3-1 en l'última jornada al Mallorca de José Manuel Snalmané i, a més, havia empatat en la penúltima jornada al camp de l'Eibar. Vol dir que hi ha una millora en el joc del filial biscaí que, evidentment, doncs, ha sofert molts canvis de l'última temporada i alguns jugadors estan passant al primer equip que dirigeix Stepanovic. Primera jugada que intenta fer el conjunt basc. Pep Setvalls ha deixat la pilota al seu porter, és el mateix Setvalls que ha rebut una infiltració per poder solucionar els problemes musculars que té. Ha estat un dels dubtes que ha tingut Quique Costas al llarg de la setmana. També Patri, que finalment s'ha pogut recuperar per poder jugar aquest partit. Pilota per Thomas Christiansen. Au a terra, l'àrbitre no decideix xiular res. L'àrbitre del partit és el valencià Carles Campos Andreu, que no era l'àrbitre que havia de xiular aquest partit. L'àrbitre que havia estat designat pel comitè tècnic de la federació era un àrbitre de Màlaga, García Domínguez, però que dimecres va ser sancionat per haver permès en l'últim partit que ell xiulava que un jugador que havia vist 2 targetes grogues continués en el camp, circumstància que no li ha passat només a García Domínguez, sinó a altres àrbitres, tant de primera com de segona divisió, que sembla que no acaben de controlar bé el tema de les targetes des de la nova normativa que fa que els jugadors mantinguin sempre el seu número a l'esquena, i ja no hi ha només 11 jugadors o 11 números, sinó que s'arriba al 27, 28, 30, 31 o 33, com és el cas del Barcelona B. Carles Campos Andreu va rebre, doncs, el missatge dimecres que havia de xiular el partit del Ministadi. Hi ha hagut fora de joc, el primer del partit ben xiulat pel jutge de línia, José Escrivá Vidal. Aquí tenen Porto, titular indiscutible en els últims partits en l'equip de Costas. Pep Setvalls amb la pilota controlada, se'n va per l'esquerra Juan Carlos Moreno. Moreno busca el centre, no arribarà la pilota Juli. És un partit ple de nissagues futbolístiques, com ja s'ha comentat al donar les alineacions. A la llotja presidencial hi és el germà de Juli, el jugador del Barça B, en aquest cas Sergi López, l'exjugador del Barcelona i del Saragossa, que ara està jugant a la segona divisió B, a les files del Gavà de Toni Llevaria. Aquest és Pep Setvalls, col·locant-se ja dins l'àrea perquè es faci el llançament de corna. El farà Òscar Alcorta, el primer córner del partit, favorable a l'equip filial de l'Atlètic de Bilbao. Quan arribem al minut 3 de la primera part.
Ha de sortir Arnau. Ha pogut parar molt bé la pilota, treu el contraatac amb eficàcia per la banda de Juan Carlos Moreno. 3 contra 3. Es mou Garcia, per la banda dreta entra Christiansen, ha tapat bé Agustín. La pilota de Moreno és boníssima per Christiansen. Havia aixecat la bandera el jutge de línia. Marcant fora de joc de l'hispano-danès Thomas Christiansen. Veiem repetida la jugada. Efectivament, el fora de joc era molt clar. Nou encert del jutge de línia, en aquest cas Antonio Sánchez Ramírez. Torna a atacar el Barça B, que comença amb força. El dribbling de Garcia, que reclama mans del jugador que ha intentat frenar la seva jugada. Però com a mínim aquest joc és molt més ràpid que en els últims partits, on evidentment les coses no li han funcionat a l'equip filial del Barça, com li va passant al principi de temporada. Torna a atacar el Barça B. Patri ha hagut de posar la cama a Corino i la pilota se'n va a córner. El primer favorable al Futbol Club Barcelona el traurà el mateix autor del xut a porteria, Patri. Patricio Rubio Bernal, que penja la pilota. Ha posat una altra vegada la cama Corino, allunya el perill Vida Orrázaga. Ha posat el cap Torrecilla, juga Set Valls, bon dribbling, Set Valls que busca la porteria. No ha pogut enviar la pilota cap a la posició de Christiansen, ha tallat bé Corino, el jugador que fins ara intervé més en el joc defensiu de l'Atlètic Club de Bilbao B. Torna a penjar la pilota, molt bé Patri, toca Garcia, rematada Christiansen. Gol, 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 gol. Carambola del Barça B. La centrada ha tocat Garcia i a la mitja volta Thomas Christiansen acaba de fer el primer gol del partit i el 6è que fa aquesta temporada i es col·loca com a màxim golejador del seu equip. Als 5 minuts, la passada perfecta de Patri, toca Garcia enrere i la rematada de Christiansen, que celebra així el seu gol. I atenció perquè dilluns visitarà a les oficines del Futbol Club Barcelona un representant del València per tractar de la possible cessió de Christiansen al València i també de la possibilitat que l'acompanyi Patricio Rubio Bernal. També Patri, que semblava que podia anar al Sevilla, però s'han trencat les negociacions. Ho expliquem després perquè ataca l'Atlètic Club de Bilbao B. La pilota encara queda dividida. Ha pogut posar el cap Pablo Sanz, recuperarà el Barcelona. Hi ha hagut probablement falta de l'Ambea. La pilota que acaba sortint per la línia de banda. Aquí tenen Christiansen, autor del primer gol del partit en el minut 5. I com dèiem, Christiansen i Patri estaran sobre la taula de negociació entre el Barcelona i el València dilluns que ve. Dos jugadors que podien tenir opcions de jugar a partir del 15 de desembre amb el Sevilla, però amb tot l'enrenou que hi ha hagut pel tema de Nando i els 400 milions, s'han trencat les negociacions amb el Sevilla i ara és el València qui intentarà trobar unes bones condicions econòmiques per reforçar la seva plantilla de cara a la segona fase de la Lliga. Bonic gol de Christiansen en un partit que, com es pot comprovar, és obert. Aquí no hi ha precaucions defensives, només les normals, i això pot ajudar que es vegi un bon partit de futbol. I és que han de tenir en compte que l'Atlètic de Bilbao B ha protagonitzat un començament de temporada absolutament sorprenent. Els 9 primers partits, 9 derrotes. I les últimes 4 jornades invicta. Els 7 punts que té ara mateix, l'Atlètic de Bilbao els ha aconseguit, de fet, en els últims 4 partits de Lliga, amb 3 empats i una victòria. L'última, com hem recordat abans, el 3-1 al Mallorca de la setmana passada, Sant Mamés. Hi ha fora de joc de Christiansen. És el que ha xiulat el jutge de l'àrbitre, perquè el jutge de línia ha aixecat la bandera. Abans hi ha hagut total encert. La pilota venia de molt lluny. I aquí ja no podem donar la sensació que no estaven fora de joc, perquè després d'haver els dos jugadors, tant el de l'Atlètic com el del Barça B, haver fet uns metres cap endavant, el defensa de l'Atlètic Club de Bilbao estava per darrere de la posició de Christiansen. De tota manera, torna a atacar l'equip de Costas, molt segur i de les seves possibilitats. L'error de Garcia permet a Garitano començar el contraatac. És Polo, pressionat per Pablo Sanz, ha acabat enviant la pilota a fora de banda. Farà el llançament l'Ambea. Aquí tenen a Polo aparellat
en Pablo Sanz. Recordin, aquest jugador del Barça B va jugar la passada temporada cedit al Nàstic de Tarragona, que ara entrena Jordi Gonzalvo, que es troba a la llotja del Mini veient aquest partit. Recordin que el Nàstic és el segon classificat del grup tercer de la segona divisió B, per darrere del Llevant valencià. Corino enviant al centre del camp, ha tallat Xavier Roca, el capità del Barça B. Garcia, la pilota ben tocada cap al centre, el primer toc molt bé, obrint a l'esquerra, Porto, per Moreno, que en cap moment ha estat en fora de joc, almenys sí, probablement en el centre Patri estigués en fora de joc, però no pas Moreno. Doncs la televisió, aquí hauríem de tirar la línia. Sembla que el jugador de l'Atlètic de Bilbao aquí al centre està per sobre el dibuix de la línia de quan es cega l'herba, però com poden comprovar no tenim temps d'explicar el que passa perquè ja estan en una altra porteria. Als 9 minuts el xut d'Edu Alonso. El primer xut a porta, amb certa intenció, mal dirigit en aquest cas, per part de l'Atlètic de Bilbao. Semblava que el jugador en la jugada anterior més endarrerit de l'Atlètic Club de Bilbao estava per sobre la línia que marca la màquina que talla la gespa i per tant Moreno estava un pèl endarrerit en posició correcta, però era prou difícil veure aquest fora de joc i per tant no cal posar-li cap ratlla en el treball tècnic de la tripleta arbitral per aquesta jugada. Passada de Pablo Sanz, perfecta. Pentina enrere com pot Juan Carlos Moreno, ara no s'han entès tan bé com abans. Aplaudeix Christiansen. El Barça B, que cada setmana experimenta Víctor Pazzi molts canvis en l'alineació titular. Sí, però tot i que hem de puntualitzar en aquest cas que respecte a l'equip que va jugar la setmana passada al camp de l'Extremadura i que va sortir derrotat, recordem-ho, per 3-1, no hi ha gaires canvis, només dos. Són baixes Rufete i Jordi i han entrat en l'equip titular Torrecilla i Christiansen. De fet, dos jugadors que ja van actuar al camp de l'Extremadura en la segona part. Amb Rufete hem estat abans del començament del partit quan hi ha aquesta nova jugada que Corino tallarà una vegada més i envia la pilota fora de banda. El Barça B fa uns minuts ha sortit cap a Castelló. Rufete forma part d'aquesta expedició de l'equip que entrena Toño de la Cruz quan hi ha corna. L'altra baixa respecte a l'equip titular de la setmana passada d'Extremadura, Jordi Martínez, però en aquest cas és per lesió. Es va fer un esquinç al turmell en un entrenament aquest dimarts, el dimarts d'aquesta setmana, i això el mantindrà 15 dies de baixa. Cop de cap de Porto, lluita per la pilota Juan Carlos Moreno, més baix que els altres jugadors de l'Atlètic Club de Bilbao que lluiten també per la pilota. Hi ha hagut falta, la falta d'Edu Alonso. 11 minuts i 25 segons de la primera part al Mini. Futbol Club Barcelona B 1, Atlètic Club de Bilbao B 0. L'equip de Manu Sarabia que no podrà sortir pel que veiem del pou de l'últim lloc de la classificació quan Christiansen marca jugada. Aquí ho tenen. Perfecte l'imatge per saber què vol fer l'equip de Costas. Pilota que precisament anava al cap de Christiansen. I altra vegada corna. El tercer del partit favorable a l'equip que entrena Quique Costas. Un Quique Costas que de moment està seguint amb absoluta tranquil·litat el partit des del seu lloc habitual a la banqueta. I a la graderia el seu fill Enric Álvarez recuperant-se de la greu lesió que va tenir fa uns mesos. La lluita per la pilota entre Polo i Xavier Roca acaba amb servei de banda per l'equip blaugrana. Aquest és Leque, el porter de l'Atlètic Club de Bilbao B, quan Christiansen pentina la pilota a les mans de Leque. Segona pilota que toca Christiansen amb intenció. La primera ha anat a gol i la segona aquesta pentinada cap enrere a les mans del porter Leque. Tot i haver marcat ja el conjunt blaugrana, és qui continua portant el pes del partit i marcant, en definitiva, les jugades d'atac.
És un equip amb força, problemes a l'hora de crear ocasions de perill. L'Atlètic de Bilbao B ha començat a recuperar-se en les últimes 4 jornades, però de fet, tot i anar perdent en el marcador des del minut 5, el resultat d'1-0 no farà variat per al moment la tàctica defensiva plantejada per Manu Sarabia. I això que hi ha 5 punts de diferència entre el filial de l'Atlètic Club de Bilbao i el penúltim classificat de segona, que és el Getafe, amb 12 punts. Si es confirma el resultat de Marbella, evidentment, continuarà amb 5 punts de diferència entre l'últim i el penúltim, que ara passarà a ser el Marbella, si és que el Getafe aconsegueix algun punt al llarg de la jornada de demà. Té prou complicat, l'equip de Bilbao en aquesta segona divisió aquesta temporada. No, i a més es dona el fet que un equip acostumat a patir o acostumat a perdre, tot i que ara hagi començat a recuperar-se, difícilment assoleix una mentalitat d'obrir-se en el camp, sobretot tenint en compte quan s'enfrenta a un altre filial, en aquest cas l'equip blaugrana, aquí ja se sap que si se li donen masses facilitats, masses espais, es pot fer un autèntic set. No ha tingut sort l'Eque, que en el partit del seu debut, als 5 minuts, ha encaixat ja el primer gol. De tota manera, ha estat una rematada amb potència i a boca de canó que no ha facilitat que l'Eque pogués refusar-la. Edu Alonso buscant la posició de Bolo. El Corta posa la cama amb força davant la posició de Torrecilla. Falta. Número 19 és Òscar Alcorta, germà de Rafa Alcorta, l'ara jugador del Real Madrid. I amb el número 14, que estem veient a Òscar Alcorta, amb el número 14, s'assembla una miqueta més des de la nostra posició a Víctor Alquiza que no a Julen Guerrero, però no deixin de seguir a Félix Guerrero, el germà de Julen. Gaita Garitano ha posat la cama en planxa, segons l'àrbitre, i per tant hi haurà llançament a pilota parada per l'equip blaugrana. Aquest és Carles Campos Andreu, l'àrbitre valencià, cridat dimecres per xiular aquest partit que inicialment havia de xiular el malagueny García Domínguez. Passada Juan Carlos Moreno, ha tallat Guerrero, ha tocat Garitano, va repitar a l'atac l'Atlètic Club de Bilbao B, és Vidaurrázaga, pressionat per Set Valls. Ha hagut falta de Pablo Sanz. Els 16 minuts del primer temps. Falta que li permet a l'equip basc buscar la porteria defensada per Arnau. I una cosa que ja sembla que tinguin en comú Julen i el seu germà Fèlix. Fèlix acaba d'agafar la pilota, l'ha plantada sobre la gespa. Sembla ser un jugador disposat a fer llançament d'aquesta falta directa. Al costat Corino per... Sembla com un llançament assajat. Aquí tenen a José Félix Guerrero. De més a prop ja s'assembla més al seu germà. Guerrero que fa el llançament fora. Buscant el primer pal, el pal dret de la porteria del Barça B, on ja s'hi trobava Arnau per evitar qualsevol contratemps. Segon xut a porteria de l'Atlètic de Bilbao B. El primer l'ha fet Edu Alonso en el minut 10. La passada de Torrecilla per Set Valls, tot l'avantatge per Agustín, surt el porter l'Eque. Atenció, el rebot fora! Encara que se li ha quedat a l'Eque i Set Valls, que retorna a la seva posició al centre del camp després d'haver posat el cos i a punt ha estat d'aprofitar el refús del porter. Encara li deu estar picant la cuixa Set Valls. Déu-n'hi-do la potència del xut. L'intent d'allunyar la pilota de l'Eque. A punt ha estat de marcar un gol absolutament inèdit. Ara pressiona molt l'equip basc, però com poden comprovar, la qualitat tècnica dels jugadors del Barça B fa que es passin la pilota
sense massa problemes. Bona la jugada. Roca marcat per Guerrero. Roca que pot fer la centrada. Intentarà el refús i ho aconsegueix Agustín. Recuperarà Juli. Juli per Torrecilla. Torrecilla buscant a Juan Carlos Moreno. La caiguda de Moreno davant l'entrada que li ha fet Agustín. Falta. Al final d'aquesta jugada i com es queixa de la cama esquerra Juan Carlos Moreno. Christiansen sempre portant perill. Penja la pilota a Set Valls, però ho fa a les mans de Leque. Puntada llarga i tots a córrer. L'avantatge pel jugador més alt de la defensa, Porto. Ràpidament Pablo Sanz es creuarà. I tot i els seus esforços, la pilota acaba sortint per la línia de banda. Es queixa Pablo Sanz d'una possible falta. Cada àrbitre no ha xiulat, pensant probablement que Pablo Sanz arribaria a aquest refús. Tenen a Porto fent el marcatge a Bolo. Falta de Vida Orrázaga, el capità de l'Atlètic Club de Bilbao B, que avui està perdent des del minut 5 al Ministeri. Partit que l'està oferint en directe a TV3, seguint el futbol català de segona divisió A. Dissabte que ve, des de Leganés, a la zona sud de Madrid, amb el Lleida com a protagonista. El Lleida que demà rep al camp d'esports l'Almeria en un partit a cara o creu. La banqueta del Barça B anima Juan Carlos Moreno quan Torrecilla busca el centre, deixa passar la pilota Corino. Tot l'avantatge per Leque. Corino. Guerrero per Agustín, tot l'avantatge per Set Valls, i arribarà Juan Carlos Moreno, posa la cama. Aquí no s'arronsa ningú. Aquest és el marcador del partit i el temps de la primera part, 20 minuts. A la nostra esquerra veiem el secretari tècnic de l'Alavés, l'exjugador de l'Espanyol Javier Zubillaga, i també el segon entrenador del Lleida, Joan Ramon Puig Solsona. Preocupat per la situació que passa al seu equip, però amb l'obligació, com a tècnic del club, de fer informes sobre els rivals del Lleida en aquesta Lliga de segona divisió A. Mou la pilota Torrecilla. Edu Alonso posa el cap. Set Valls toca Juli. La pilota és per Patri. Patri deixant per Torrecilla. Ha pressionat Gaizka Garitano i ha enviat la pilota fora de banda. Tenen a Gaizka Garitano, fill d'Àngel Garitano, que era un dels col·laboradors de José Manuel Snalmané quan entrenava a la Unió Esportiva Lleida. I aquí tenen el resultat en el minut 20 del partit que s'està jugant a Ipurua. Eibar 1, Real Madrid B 0. Controla Christiansen sobre la línia de fons. Mitja volta, pressionat per Agustín. Intenta la centrada, que és bona. Refusa Guerrero. Posa el cap Juli. Toca Set Valls. Busca la posició tranquil·la de Pablo Sanz quan ja s'està col·locant Christiansen per esperar la passada. Set Valls que controla, aixeca la pilota, no és fàcil. Bona la passada buscant Moreno. Moreno sol, pot arribar al segon. Moreno salva Leque. Ha salvat Leque i Corino ha acabat enviant la pilota a la graderia. El tercer xut a porta del Barcelona en el que portem de partit, 22 minuts. El primer ha acabat amb gol, Christiansen, al minut 5. La segona rematada entre els tres prals. És com és Christiansen. I ara, Juan Carlos Moreno, un estat de marcar, que hagués pogut ser el 2 a 0. Ha xutat a trencar, però a trencar, Si enganxa un pal,
el doblega. Aquí ho tenen, però ha xutat malament. Juan Carlos Moreno, que amb el seu gol en el partit Barça B Leganés de fa exactament un mes va donar l'última victòria, en aquest cas per la mínima, aconseguida pel Barça B. El que portem de temporada des de llavors, des d'aquell Barça 1, Leganés 0, l'equip blaugrana no ha aconseguit la victòria. Ha entrat amb força Xavier Roca. Ho ha fet davant la posició de Felipe, quan minut 65 continuen les coses malament pel Marbella de Manolo Cardo. Marbella 0, Villarreal 2. Això vol dir que l'equip de David Vidal continua la seva remuntada, que va començar dissabte passat amb la victòria davant de la Unió Esportiva de Lleida, en partit que els va oferir TV3. Un munt de jugadors fent de barrera, també un jugador de l'Atlètic Club de Bilbao B intentant aprofitar la jugada del conjunt basc. Guerrero, el rebot en el cos de Set Valls, torna a controlar l'equip basc, penja la pilota Edu Alonso, refusa Porto, que està sensacional. Se'n va Patri, aixeca el cap, Patri busca molt bé a l'esquerra Juan Carlos Moreno, l'un contra un, retalla, intenta la centrada al punt de penal, no toca Patri. La jugada, però, acabarà amb corna. Corna? No, falta. Falta innecessària d'Agustín, però que li permet al Barcelona B fer el llançament uns metres més cap a la porteria. Aquí veiem la jugada, com ha tocat una de les cames Agustín, probablement no ho volia fer, però que queda clar en la repetició és que aquesta és la 7ª falta que fa el conjunt basc. Fa uns minuts s'ha incorporat a la llotja Josep Guardiola, que, recordin, està sancionat i no pot jugar contra el Racing de Santander a les 9 al Camp Nou. Els futbolistes no perden l'oportunitat de veure partits. I una altra vegada la pilota a la cantonada. Quart córner favorable a l'equip que entrena Quique Costas en els 25 minuts llargs que portem d'aquesta primera part. 1, 2, 3, 4, puja Porto a la rematada, jugada assajada, controlarà Roca, aixeca el cap Roca, deixa per Torrecilla, que prepara el xut, fora. El llançament desviat de Torrecilla. Aquí tenen el porter, jove porter avui del filial de l'equip de Sant Mamés. Felipe obrint a la banda, l'està demanant Bolo. Tot l'avantatge per Arnau, tot i que Bolo ha acabat xocant amb el porter del Barça. Aquesta ha estat possiblement la primera pilota en joc. Arnau toca la que portem de partit. Arnau, que aquesta setmana ha hagut de entrenar-se amb el primer equip després de la lesió que ha patit Carles Busquets. Durant 48 hores exactament, Arnau va sopesar la possibilitat d'anar avui com a segon porter a l'estadi del Camp Nou en el partit que d'aquí unes hores enfrontarà el primer equip del Futbol Club Barcelona i el Racing de Santander. Finalment, Angoi es va recuperar de la grip i Arnau ha tornat en el seu lloc habitual de titular a la porteria del Barça B. Ha pentinat Set Valls, la pilota que surt de l'àrea, lluita Patri. Patri ha entrat amb força, Òscar Alcorta. La pressió dels jugadors del Barça provoca constantment que perdin la pilota els del Bilbao, però tampoc hi ha tranquil·litat a l'hora de jugar per part de l'equip de Costas, que de tota manera ja ha fet el més difícil, que és trencar l'empat a 0. Com pressiona ara Roca, Roca pot recuperar la pilota, es veia venir, bon dribbling, aguanta, el capità s'endú els aplaudiments. Fernando Porto per Torrecilla, surt de la banqueta Manu Sarabia, passa per davant Moreno, deixant clavat a Agustín, continua Moreno, falta. Hi haurà targeta, efectivament, li marca reiteració de faltes, li ha fet el gest clar Carles Campos Andreu,
I per la reiteració de faltes, el número 2 de l'Atlètic Club de Bilbao, Agustín, veu la primera targeta groga. No és fàcil frenar quan està Moreno. Ha tocat Juli, toca Pablo Sanz, encara hi ha temps per rectificar. Deixarà per Patri, sobre Garcia, bona la passada de Patri, buscant l'entrada de Juli. Pot xutar Set Valls. Christiansen, gol, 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 gol. Gol de Christiansen als 28 minuts. Tota la defensa de l'Atlètic Club de Bilbao aixecant el braç, reclamant fora de joc, però el gol que pujarà al marcador. Christiansen, que aconsegueix d'aquesta manera el seu 7è gol en aquesta lliga. Veurem si hi havia fora de joc. Hi ha un jugador més endarrerit que ell. Efectivament, no hi havia fora de joc. És aquell segon que un va endavant i l'altre enrere. El gol, per tant, que pujarà al marcador perquè estava en posició correcta Thomas Christiansen. I continua atacant l'equip blaugrana. L'àrbitre pararà la jugada per ensenyar una altra targeta. A Guerrero. La falta ha provocat que Garcia tastés la gespa del Mini i Félix Guerrero, el germà de Julen, José Félix Guerrero López, ha vist la targeta groga. No ha mesurat ara la potència de la seva centrada Francesc Xavier García Pimienta i ha enviat la pilota molt alta, molt lluny de la porteria de l'equip basc. Ara sí que s'haurà d'estirar una mica, o com a mínim intentar obrir-se una mica més l'Atlètic de Bilbao B, perquè després del que portem vist en aquesta mitja hora exacta de joc, està facilitant moltíssim la feina al filial blaugrana. Alguna cosa ha passat amb l'autocar de l'Atlètic Club de Bilbao B. Esperem que sigui que estava només mal aparcat i que no ha passat res més. I s'ha hagut d'estirar Arnau, una estirada però que no ha fet necessari que toqués la pilota perquè el llançament de Bolo havia sortit a la dreta de la seva porteria. I veiem el llançament de Bolo desviant. Porto, Moreno, Set Valls, aguanta bé, podrà tocar Moreno, se'n va Moreno, continua Moreno, enmig de jugadors de l'Atlètic Club de Bilbao. Christiansen pot arribar al tercer, Christiansen fora! Cada vegada que trepitja àrea Thomas Christiansen, el públic es prepara per aplaudir. En aquest cas, però, la pilota ha sortit a l'esquerra de la porteria del conjunt basc. La jugada personal de Juan Carlos Moreno. ¡Vamos, vamos! ¡Arriba, fort! 7 xuts de porta fins al moment per part del Barça B, 4 d'ells a càrrec de l'home que ara mateix controla la pilota al mig del camp, Thomas Christiansen. Ha botat malament la pilota perquè s'havia aixecat una part de la gespa del Mini quan ha controlat Set Valls. Hem per aprofitar la mitja part i conèixer el perquè d'aquests missatges continuats pel conductor de l'autocar que acompanya l'expedició del conjunt basc. Podem donar fe que mitja hora abans exactament que comencés el partit, l'autocar estava com a mínim ben aparcat i situat en la zona habitual on els equips visitants deixen aparcat a l'autocar. Aguanta la pilota Moreno, juga amb Torrecilla. Moreno una altra vegada. Toca Torrecilla a la zona on està sol Pablo Sanz. Ha tallat Felipe. Contraatac del conjunt de Bilbao. És Polo. Ha pogut posar
posar la cama Pablo Sanz, ben col·locat, enviant la pilota fora de banda. Tenen el davanter centre de l'Atlètic Club de Bilbao B. Edu Alonso posarà el cap, el rebot afavoreix aquí. El Corta, que ha xutat malament. Quart xut a porteria i quart xut desviat a càrrec de l'Atlètic de Bilbao B. També ho ha intentat Edu Alonso, pressionat per Porto, i aquí ha acabat xutant molt malament amb l'exterior. Òscar Alcorta. Han escoltat el control de Juan Carlos Moreno. Deixa per Torrecilla, canvi de joc a la banda per Pablo Sanz. Espera en aquesta posició en el centre del camp l'equip de Bilbao que ataqui el Barcelona B. I quan ho fa amb velocitat. Falta i targeta. Ara la targeta la veurà l'Ambea, el reglament no permet altra cosa que s'ensenyi una targeta groga. Fins ara... Entrada per darrere, sense possibilitat de disputar la pilota, per tant, targeta groga. 3 targetes ben ensenyades fins ara. Christiansen, canvi de joc, buscant la rematada de Moreno. Pilota al centre, encara hi arribarà Christiansen? No. Lluita García fora, ja havia sortit la pilota. Servei de porteria per l'Atlètic Club de Bilbao B. Està perdent per 2-0 al Mini. Ha tallat bé Roca, aixeca la bandera el jutge de línia. Doncs ens ha semblat que Corino, just a l'eix de la defensa, podia haver trencat aquest fora de joc. El responsable de la defensa de l'Atlètic Club de Bilbao B ho passi malament és Christiansen en el dia d'avui. Entra per la banda dreta Agustín, ha tallat inicialment Juli. Sol se'n va per la dreta Agustín, però Garitano prefereix canviar cap a la frontal de l'àrea per Felipe. La pilota a l'esquerra l'està demanant Bolo. Torna a controlar Felipe, pot xutar Felipe. El rebot en el cos de Porto, que amb seguretat aixeca la pilota perquè la controli Roca. Falta! I Roca reclamava targeta, cosa que fa que el capità basc, Vida Orrázaga, intenti frenar, però l'entrada ha estat per darrere sense opció de jugar la pilota. Setvalls. Aguanta Setvalls davant de Corino, intenta preparar-se a la centrada. Servei de porteria. L'últim que ha tocat la pilota ha estat Pep Setvalls. Ha saltat Porto, segur i eficaç Paral, falta de García. Empat del Real Madrid B en el minut 35 de la primera part a Ipurua. Empata el filial del Real Madrid, que està fent una bona temporada quan Bolo trepitja àrea. Amaga i penal. Penal de Porto a Bolo en el minut 36 d'aquest primer temps. No ha tingut cap dubte el valencià Carles Campos Andreu. Aquí veiem el moment que retallarà molt bé Bolo. I escombrant, Porto acaba provocant que l'àrbitre xiuli el penal. És el gest amb la cama esquerra de Porto, tot i que Bolo ha fet la típica caiguda de davanter quan hi haurà el llançament. I gol! Acaba de marcar l'Atlètic Club de Bilbao B. Arnau no hi ha pogut fer res. I Bolo ha estat l'home que ha provocat la jugada del penal i, per tant, l'opció que el seu equip acabés fent el gol. 15è gol que encaixa Arnau en el que portem de temporada i 5è que encaixa aquí a casa al miniestadi. El gol de Bolo, l'autor de la jugada del penal i també del gol
10 minuts perquè acabi el partit. El resultat a Marbella és de Marbella 0, Villarreal 2. Garcia que dona mitja volta. Repetició dona opció a dir que el fora de joc existia. I aquí el moviment d'Arnau, que no ha pogut fer res per aturar el llançament del penal. Entre rebots torna a atacar l'Atlètic Club de Bilbao B. Partit del que esperem veure més gols, pel que s'està veient al camp. Aquí pot marcar en qualsevol moment qualsevol equip. L'àrbitre. Garitano. Guerrero. Perill, algú ha de frenar aquesta entrada. Falta i targeta. Targeta la que veurà Juli als 39 minuts de la primera part. Però tal i com anava la jugada, millor fer aquesta falta que no deixar que Guerrero trepitgés àrea. I veiem l'entrada. Claríssima falta i targeta que provoca la presència dels recuperadors del conjunt basc, el massatgista i el fisioterapeuta. Una falta pràcticament idèntica a la que li ha costat a l'Ambea la targeta groga en el minut 33, la tercera que ha vist l'Atlètic Club de Bilbao B. En el que portem de partit, 3 targetes grogues, doncs, l'equip basc i una per l'equip blaugrana. Com marca el reglament, Guerrero ha necessitat assistència dins del camp, ha de sortir fora i un cop estigui recuperat demanar a l'àrbitre que el deixi tornar al camp. Ara el quart àrbitre està veient que Guerrero no es troba fora del camp, incomplint la normativa. Quan això passa, es farà el llançament de la falta. Està mal col·locat Moreno, l'àrbitre diu que es faci el llançament. El llançament de Corino i ha salvat Arnau. Ha salvat Arnau l'empat a 2. Com ha xutat Corino. Amb quina potència. I primera pilota que Arnau sí que ha hagut de treure d'entre els 3 pals. Segon corna que llançarà l'Atlètic Club de Bilbao B. Òscar Alcorta fa el llançament a l'àrea petita i per sort, atenció perquè estava absolutament sol Corino. Veurem si és efectivament el jugador que acabava de xutar la falta. Ha estat també el que ara es lamenta de no haver aprofitat aquest cop de cap en solitari davant un Arnau que feia cara d'espantat. Sol, però molt sol, Corino. Ha pogut fer el 2-2, primer xutant des de fora l'àrea, després rematant dins l'àrea a la sortida del corna que ell mateix havia provocat. No serà per oportunitats. No es poden queixar els telespectadors de TV3 del futbol ofensiu que estan veient. Ha despertat i de quina manera l'equip que entrena Manu Sarabia després d'escurçar diferències a la minut 37 en el penal transformat per Bolo. Corino endarrerint per Leque. S'ha trencat el partit, no hi ha domini del centre del camp. Vidal Ráfaga posa la directa. No hi ha fora de joc. L'està demanant Edu Alonso. La pilota va per Vidal Ráfaga. Posa la cama Pablo Sanz, corna. Aquest és Vidal Ráfaga. I atenció perquè Guerrero i Corino estan sols, entrant a l'àrea, els veuen, tots dos sols. Sembla, però, que hi haurà un llançament en curt. La centrada que refusa Porto. Edu Alonso intenta el xut a porteria. Garitano, Corino, salva Arnau, salva Arnau, salva Arnau. Ha tornat a salvar Arnau. Un altre gol a peus de Corino.
Pablo Sanz. Garitano, que veu com Corino està millor col·locat, i la rematada de Corino que salva Francesc Arnau. Ara amb els punys. Atac i gol de l'Atlètic Club de Bilbao B. El xut a porteria a les mans d'Arnau. El xut de l'Ambea. I ara contraatac. De porteria a porteria. No ha pogut controlar la pilota Moreno. La repetició de la gran oportunitat basca amb la rematada que ha salvat Arnau. Guerrero a l'esquerra per la posició de l'Ambea. L'Ambea buscant el centre. Ha baixat la pilota Guerrero. Toca el Corta. Agustín. Agustín que veu com García li fa falta. Almenys és el que ha assenyalat l'àrbitre Campos Andreu. Torna el perill a la porteria del Barcelona B. Ha intentat la xilena Corino, que no desaprofita cap atac del seu equip per pujar a fer la rematada. I Guerrero, que s'endú la pilota però en falta. I tenen el germà de Julen Guerrero, José Félix Guerrero. Hem passat d'un domini fàcil, plàcid, a càrrec del Barça B a un partit absolutament diferent, molt més obert, amb un Barça B que ha perdut una mica la situació en el camp i en què l'Atlètic de Bilbao B, després de no fer absolutament res en atac durant la primera mitja hora de joc, ha disposat, a part del gol de penal transformat, de 3 claríssimes ocasions en només 6 minuts de partit, totes 3 a càrrec del defensa Corino. Ara ataca el Corta, busca la passada a l'esquerra, ha pogut tallar Pablo Sanz, el refús cap a la zona de Moreno, que salta amb Agustín, podrà controlar Christiansen. Christiansen intenta evitar el fora de banda, continua Christiansen, pressionat per Agustín, no ha passat res, deixa continuar l'àrbitre, intenta la centrada Christiansen, ha tapat Agustín, que evitarà el córner. El lateral dret de l'equip basc envia cap al centre del camp. Lluita Patri, controla amb dificultats Torrecilla, però ho ha fet en planxa. Falta. La passada a l'esquerra de Vidal Ráfaga per Edu Alonso, perill. Continua el perill, ha salvat, llançant-se a terra Pablo Sanz. Ja en temps afegit d'una frenètica primera part. García, que posa la directa, pujat a la moto, que bona la centrada, toca amb el cap Corino i refusa enrere perquè el seu porter doni tranquil·litat en el moment que l'àrbitre assenyala el camí dels vestidors. Final de la primera part, 3 gols, moltes oportunitats i resultat que permet fer qualsevol comentari perquè no està ni de bon tros decidit aquest partit. Els dos equips que busquen el camí dels vestidors. I nosaltres els deixarem ara amb les notícies esportives del dia. Tornem quan comenci el segon temps. Continua una petita picabaralla al voltant de la llotja presidencial que provoca la intervenció dels membres del cos de seguretat del Futbol Club Barcelona, i tenen la cara de Thomas Christiansen en el moment que Campos Andreu xiula el començament de la segona part. Hem vist gols, ocasions claríssimes, una bona primera part. Quan comença la segona amb aquesta bona jugada, el rebot afavorirà Christiansen, que xuta! Exactament. El primer minut, mig minut encara no, i Christiansen, que ha aconseguit
amb un xut fortíssim des de fora de l'àrea, ha sorprès el porter Leque i ha aconseguit el tercer gol del partit, el tercer gol del Futbol Club Barcelona B, el tercer en el seu compte particular i el 8è que porta la temporada. Impressionant el golaç que acaba de fer Thomas Christiansen, que evidentment posa de manifest que en el futbol les coses són prou complicades. Havia fet un gran final de primera part l'equip basc i tot el seu esforç per remuntar el partit s'ha vingut a baix amb aquest gol que acaben de veure i fet per l'home que ara està en pantalla, Thomas Christiansen. Un jugador que sens dubte li anirà de meravella al partidàs dels 3 gols que ha marcat avui, de cara a la negociació pel seu possible traspàs a les files del València. Lluís Aragonès ja estava enamorat d'aquests jugadors de fa mesos i ara ben segur que tindrà prou arguments Thomas Christiansen per acabar de convèncer el tècnic d'Hortelaza. Hi ha hagut penal pel que sembla a l'àrea del Futbol Club Barcelona B. Això és el que protestaven els jugadors de l'Atlètic Club de Bilbao B. Ha donat la sensació que algú posava les mans per refusar la pilota. El joc ha continuat, l'àrbitre no ho ha vist, no podem esperar més d'aquest partit. En el primer minut, el 3-1. En el segon penal no ha assenyalat, aquí veurem qui posa la mà. El colze, és el colze, la pilota l'ha refusat amb el colze Porto. Efectivament, el número 12, Porto, avui protagonista de totes les jugades. En el minut 2 de la segona part, Porto ha desviat la pilota amb el colze, però ara ataca el Barcelona B. Intenta la centrada Xavier Roca fora de banda. És evident que Porto no veia per on anava la pilota, però tenia el colze aixecat, és a dir, el braç desenganxat del cos i desviant clarament la trajectòria de la pilota. Això és penal. Penal que evidentment és molt difícil de veure. L'àrbitre i el jutge de línia no tenen les càmeres que té la Televisió de Catalunya sobre la gespa del Mini, però el que queda clar és que si això es veu s'ha de dir i en definitiva més no es pot demanar en aquest partit. Intensitat, bon futbol, jugades d'habilitat. Guerrero endarrerint per Leque, no és el seu fort el refús amb el peu. El porter de l'Atlètic Club de Bilbao B dona inseguretat quan li passen la pilota i l'ha de jugar amb els peus. Guerrero pressionarà Christiansen, ha pogut tocar ja el cort a la banda, l'està demanant Felipe a la banda esquerra, però el joc va per l'altra banda. Pot tallar Setvalls, tot l'avantatge pel Barça B, que pot construir el contraatac. Setvalls amb Patri deixant a la posició de Pablo Sanz. Ha tocat Corino. Corta. Pilota que va a la banda. Edu Alonso vol fer la centrada, tot l'avantatge per Arnau. Als 4 minuts de la segona part, Barça B 3, Bilbao B 1. Ha refusat l'Ambea. Setvalls corre per evitar que ningú reculli la pilota i farà el servei de banda. Aquest és l'Ambea. On juga Torrecilla buscant la posició de Moreno. Amaga Moreno cap a un cantó, després cap a l'altre. Es queixa Setvalls que la demanava. Juli per Roca. Una altra vegada Juli cobrirà a la posició on ja no hi era Garcia, que havia començat la seva correguda cap a la porteria contrària. Aquí tenen Juli López. I aquest és Francesc Xavier Garcia. Aquí tenen Juli, com dèiem, un dels jugadors de la família López Segur, que va començar Sergi, que va continuar Juli i que ara té també continuació en el juvenil amb Gerard. Ha perdut la pilota Pablo Sanz. Refusa Porto, Arnau demana tranquil·litat, posa el cap Garcia. Jutge de línia, marca fora de banda per l'equip basc. Hi ha hagut empenta de Pablo Sanz davant de la posició de l'àrbitre. Manu Sarabia donant instruccions fora de la banqueta. L'Ambea que farà el llançament per Vida Ráfaga. Intenta la centrada aquest, ho fa bé, posa el cap Porto, corna. Tenen a Manu Sarabia, jugador del Bilbao, ara tècnic del filial.
cuatro. Fuerte con él. Entonces, que entrale. Ya estamos, Llançament en curt. salimos un poco. Vidal Ráfaga que deixa la nova centrada al punt de penal, el cop de cap desviat de Corino, servei de porteria. I es queixa Arnau que ningú tapa les entrades del central de l'Atlètic Club de Bilbao B. Porta força perill l'equip basc a les sortides dels córners i a les jugades de pilota parada. Una nova rematada de Sergio Corino, jugador de Baracaldo. No controla Roca, torna a perdre el domini del centre del camp al Barça B. Amb l'eficàcia que té quan trepitja àrea és impossible que perdin el partit. Sobretot si les entrades dels jugadors de l'equip basc són com la que ha fet ara Bolo, l'autor de penal del gol del conjunt de Bilbao. Torrefilla, Moreno, se'n va Moreno. Patri. Vidal per Garcia. Aguanta Garcia. Cau. Fa un embolic que permet el contraatac del conjunt Vizcaí. Bolo deixa per Garitano. Garitano amaga. Gaizka Garitano continua, es deixa la pilota enrere, recupera Pablo Sanz. Al primer toc l'equip de Costes. No ha sortit la pilota, sí, ara surt, tot i els esforços de Felipe, que evidentment provoquen les protestes del públic, perquè la pilota havia sortit amb molta claredat. Molt bé Patri, que havia deixat enrere el seu marcador. Bona la passada, pot arribar un altre gol. Trepitjaria Moreno, la centrada. Fora. Ha desviat Guerrero a corna. Ja estava preparat per fer la rematada Thomas Christiansen després d'aquesta bona jugada. Patri, Moreno i salva Guerrero. El que podria ser el quart gol del Barça B i de Christiansen. Quan es prepara el canvi, el primer del partit, el primer del Futbol Club Barcelona B, entrarà Juanjo Carricón, del dorsal 33. És una altra vegada corna. Hi havia fa uns moments empat a 5 corners, ja domina aquesta estadística l'equip de Costa. 6è corna pel Futbol Club Barcelona B. A punt de produir-se el canvi, el quart àrbitre. Ara els dorsals dels jugadors. El que entrarà, Juanjo amb el 33, i el que surt amb el 18, Pablo Sanz. Fa el llançament, toca Juli, l'àrbitre assenyala falta. I ara sí, moment pel canvi. És Juanjo. Els moviments per Pablo Sanz. I Juanjo, que jugarà el seu 5è partit en aquesta lliga. Havia estat 3 vegades titular per segon partit. Surt com home suplent. La pilota Moreno. Ha posat la cama Corino, lluitarà l'Eque. Ho aconsegueix? Doncs sembla que no, Corner. Corna. Es fa el llançament ràpid per aprofitar que el porter no es troba en la seva posició correcta i l'altre que considera que la pilota estava en moviment. Està fent un gest. Ho estava. La pilota no estava parada del tot, corria endavant i l'àrbitre se n'ha adonat. Ha fet un gest com dient que la pilota estava en moviment. Com a mínim és el que ell ha vist i això és important. Ajuda que entenguem el que xiula l'àrbitre fent aquest moviment que ens permet dir el per què fa repetir el llançament del corna. Pilota que refusarà Corino. Posa el cap Torrefilla. Patri. La demana Christiansen, no s'han entès, era bona la idea, però no passa el resultat final. I ara contraatac de l'equip de Bilbao. Ha quedat estès a terra Bolo, quan hi ha la centrada de Felipe per Vidal Ráfaga, que para la pilota i dona opció a Arnau que li prengui. S'han posat la mà al cap els jugadors de l'Atlètic Club de Bilbao perquè Vidal Ráfaga sigués xutat
de voler, probablement hauria marcat. I atenció perquè el jugador de l'Atlètic de Bilbao B està absolutament estès i immòbil. Es pot haver fet mal quan rep en aquests moments l'ajut dels massatgistes. Absolutament immòbil, no mou ni un dit el jugador de l'Atlètic de Bilbao B. Bolo s'està enduent avui tot el protagonisme en aquestes accions. Aquí veiem el cop de cap que ha rebut i Xavier Roca com si no hagués passat res. El canvi, però, no serà el de Bolo, sinó que marxa Guerrero i entra amb el número 10, Cortina. Se'n va el germà de Julen Guerrero, entra amb el número 10, Cortina, un jugador que habitualment fins i tot juga amb el primer equip. Recupera un poquito. El Barça ve retornant la pilota a l'Atlètic de Bilbao B. Respirando. Està intentant recuperar-se amb el micròfon que Víctor Paz s'ha situat darrere mateix de Bolo. Hem escoltat com el delegat de l'equip base respira. I Bolo que torna al camp. Encara una mica grogui, però Bolo ha pres la decisió de reincorporar-se al terreny de joc. Només s'han jugat 12 minuts de la segona part i han passat ja moltes coses. Ens ha espantat durant uns moments. Bolo absolutament immòbil, estès al damunt de la gespa, sortosament. Una vegada rebut l'atenció precisa, Bolo ha tornat a reintegrar-se al terreny de joc. Quatre homes de l'equip vermell i blanc preparats per la rematada. Corino és l'especialista, ara però hi ha posat el cap, ha estat precisament Bolo. I s'ha equivocat Garitano intentant aquesta rematada forçada. Ha semblat més un assaig de rugbi que no pas una transformació de rugbi que no pas un llançament a porteria. Semblava que busqués superar el travesser, com passa en un altre esport, com és el rugbi. Ha tocat Juli, la passada de Set Valls arribarà a Moreno, l'està demanant Christiansen, la centrada, ara qui s'ha creuat és Felipe, el refús pot acabar a peus de Set Valls, no, l'ha endurat Òscar Alcorta. És Bolo, l'està demanant Vidal Rázaga, la pilota però l'ha tallada Roca. Aixeca Patri per la pujada de Garcia, ha tallat Lambea fora de banda. Encara recordo el cop de cap que li ha donat Roca a Bolo i Roca com si res. La possessió de la pilota afavoreix els interessos del Barça B, 57-43. Canvi de joc de Roca a la posició de Moreno, que haurà de saltar. Però el controla bé amb el pit. Deixa per Torrecilla. Christensen ja es prepara. Juli, Torrecilla, molta pressió. Pilota enrere per Porto. Passada llarga, sembla jugada assajada. Massa llarga, lluita Patri, lluita, que lluitaràs. Però ha acabat tocant la pilota quan aquesta ja havia traspassat la línia de fons. Aquí tenen a Patricio Rubio Bernal, un dels jugadors que teòricament hauria de deixar el Barça B i jugar amb un equip de primera a partir del 15 de desembre. I ara, atenció, una altra topada, la de Juan Carlos Moreno amb Agustín. Es queixa el lateral dret del Bilbao B. Parla amb l'àrbitre. De fet, ha tingut ja alguna conversa amb l'àrbitre a la primera part quan li ha ensenyat la targeta. Sembla un jugador amb molt caràcter, Agustín. La parella de massatgistes de l'Atlètic de Bilbao B a punt per entrar al camp.
sempre que ho consideri oportú, el col·legiat del partit, el valencià Carles Campos. De fet, fa estona que van i venen els massatgistes del Bilbao, I semblen germans, perquè van clavadets, vestits perfectament. I amb un tallat de cabell idèntic gairebé. Qui els tenen? Un és José María Ipiña, que és el massatgista que porta la bossa. L'altre és el fisioterapeuta, que no tenim la sort de saber qui és. Com tampoc ha tingut sort ara Set Valls en la lluita per la pilota que feia per la banda esquerra. Als 16 minuts ja de la segona part, al Mini, en directe TV3. Barça B 3. Bilbao B 1. L'Atlètic, el filial de l'Atlètic Club de Bilbao, que no funciona aquesta temporada. Ha donat instruccions Manu Sarabia, la seva parella de massatgistes, que tot i que l'àrbitre no els ha deixat entrar al camp, se situïn darrere mateix a la porteria i comprovin si Agustín està en perfecte estat per continuar el partit. I xiulen fora de joc a Garcia, tot i les seves protestes. El Bilbao B, que prepara un altre canvi, no hi ha temps per explicar tot el que passa. Això és bo. Aquest és el futbol que desitgem perquè la gent no s'avorreixi. Veiem la jugada. Garcia estava en posició de fora de joc, però el que reclamaven és que abans s'hauria d'haver xiulat falta. Ja som a l'altra porteria. Vidaurrázaga, que prepara el xut, retalla la passada a l'esquerra per l'entrada de Cortina. Ha baixat molt bé Patri a defensar. Patri, que controla la pilota, li fa un túnel impressionant i el públic agraeix aquest detall de qualitat de Patricio Rubio Bernal. Talla Juli, la pilota però sense control a la rotllana central. Corino tapa Set Valls, aguanta bé, no es precipita. Juga Felipe, es mou Bolo, per l'esquerra entra Cortina, massa llarga la passada, gràcies, fora de banda. Aquí veiem el detall de qualitat, vegin, mitja volta, apa. Ningú li pot discutir la qualitat tècnica a Patri, un jugador però que necessita jugar amb un equip de superior categoria quan minut 60 continua Eibar 2, Real Madrid B1. Li ha quedat petit a Patri la segona A i a més necessita motivacions noves per millorar com a futbolista. Aquest és el cas de Pirri o Quique Martín, que estan al Mèrida, o altres jugadors que evidentment després d'uns anys d'estar al Barça B han buscat la seva confirmació lluny del Mini en un equip de primera divisió, on se'ls exigeixi més, on tinguin veterans al seu costat que els aconsegueixin, doncs, donar experiència. Es mou Patri per Garcia, Garcia que amaga, és la jugada que fa molt bé també Moreno, ha tocat l'Ambea per Vidaurrázaga, pot tallar el Barcelona, s'aixeca una altra vegada, Patri posa la cama, continua Patri, és Garitano, intenta Juli, es mou Vidaurrázaga pel mig, Vidaurrázaga que rep, la jugada pot ser perillosa, Bolo, ha pogut tallar Roca, aixeca la pilota Porto, deixa passar molt bé amb el cos Patri, que bo és. Busca Christiansen, llàstima. Ha fet un gran moviment, una finta amb el cos per col·locar-se bé la pilota davant, però després la passada Christiansen anant massa llarga. Cortina. El control d'Edu Alonso, que s'ha llançat a la piscina, però amb unes ganes increïbles, tot i que el seu marcador, en aquest cas Set Valls, havia estat una mica despistat a l'hora de voler controlar la pilota. Edu Alonso, almenys des de la nostra posició, ha donat la sensació que el davanter de l'Atlètic Club de Bilbao B no sabia aprofitar l'error de Set Valls, però torna a intentar-ho. Edu Alonso, amb la pilota als peus, envia el punt de penal, tallat Juli, torna a controlar Edu Alonso, retalla, intentarà la centrada, és bona, perill, ha tornat a refusar Juli, el corta, el canvi de joc buscant Cortina, toca amb el pit Patri, deixa per Garcia, trepitja Garcia, deixa per Patri, Patri pressionat, ha de deixar per Roca, Roca aixeca la pilota a la banda, baixa Moreno, Moreno controla bé, Torrecilla, estan molt enganxats els jugadors del Bilbao, però s'ha de córrer, ho intenta Set Valls, fora de banda. Ha entrat com un autocar Corino
enviar la pilota fora de banda. Christensen. Moreno vol fer jugada amb Christensen, amaga molt bé la pilota, li aixeca, massa tard, ja estava fora de joc Moreno. El primer del Barça en aquesta segona part, el primer fora de joc. Ara ha pogut treure bé la pilota Leque. La passada de l'Ambea, la pressió és bona, ha estat fi Juli, Patri també posa la cama amb força. Torna a passar com a la primera part. A partir del minut 20 és quan ha començat a funcionar la màquina del filial de l'Atlètic Club. Garitano. Bolo. Hora de joc. Tot i així ha parat Arnau. El primer fora de joc de l'Atlètic de Bilbao en aquesta segona part, un en la primera part. Doncs, si aquest és el moment, és allò que s'ha de tirar a la línia, però un palet més avançat probablement sí que estava el davanter. Quan ataca el Barcelona B, ha tallat Felipe. Era molt bona la passada de Moreno, talla Christensen, Moreno posa la cama i l'àrbitre que xiula la falta. Ràpidament Moreno disculpa, però Corino està molt fort, ja ho saben. Aquí tenen el central de l'Atlètic Club de Bilbao B, que és qui ataca. Bolo que vol fer la centrada i el jutge de línia que marca servei de porteria. És el mateix Bolo qui deixa la pilota. Aquest és Gaizka Garitano. Aquí tenen el fill d'Àngel Garitano, més conegut per Ondarru, i nebot d'Ander Garitano, el jugador del primer equip de l'Atlètic de Bilbao. Aquest Cortina. Canvi de joc. Amb el pit la baixa Roca, la deixa morta, pensa. I una passada llarga buscant Garcia, talla l'Ambea, recupera Patri, molt actiu en aquesta segona... Perdó, Juanjo, molt actiu, dèiem, Patri la segona part. En aquest cas era Juanjo, el 33. Com poden comprovar, el planter blaugrana no para de donar jugadors pel primer i segon equip. El Barça B. Buscat bé l'entrada de Torrecilla, Set Valls, continua Torrecilla entre rebots, recupera Edu Alonso i ara Torrecilla ha de córrer. La pressió de Juli no ha donat resultat. El corta buscant la banda esquerra, entrarà Cortina. Cortina que pot fer la centrada, bona la centrada i el gol! Gol de Bolo, una altra vegada Bolo. S'ha avançat a la sortida de Manu, d'Arnau, perdó, i el davanter de l'Atlètic de Bilbao ha estat molt més ràpid i ha aconseguit d'aquesta manera escurçar diferències per segona vegada en el partit. Recordin que Bolo és l'autor dels 2 gols de l'Atlètic Club de Bilbao B, el primer de penal, el segon en aquesta jugada. La centrada perfecta de Cortina i aquí Arnau no hi ha arribat a temps. Ja ha aconseguit Bolo el seu segon gol en aquest partit. Ara Juanjo trepitja àrea, posarà la cama a Juanjo, se li queda enrere. 3-2 i molts minuts encara de segona part. I és bona la posició de Bolo. Va com un coet Bolo. Entrarà Porto. Fora de banda. Alguns seguidors de l'equip basc cridant Bolo, Bolo. Només havia fet un gol fins ara, avui 2. I provocant ara el corna. Aquí tenen el doble golejador de l'equip basc. Poden sentir els aplaudiments del públic situat a la part baixa de la tribuna perquè Mingo és a punt d'entrar al terreny de joc en substitució de Torrecilla quan acaba de marcar el gol de l'empat l'Atlètic de Bilbao B.
normal que s'abracin així perquè és un equip que aquest any ho està passant molt malament. Jugada d'estratègia i en el segon pal aquest home que veuen i que marcava Set Valls ha aconseguit trobar l'esquena de Set Valls i posar el cap a temps per batre Arnau. Gaizka Garitano acaba de fer el 3-3. Insistíem abans, en el moment que es produeix el canvi entre Mingo, se'n va Torrecilla, insistíem abans, dèiem, amb la perillositat que portava l'Atlètic Club de Bilbao B en les jugades de pilota parada, sobretot a les sortides del córner. Roca envia cap endavant, ara tots a córrer, Mingo en acció. Cortina per Bolo, penja la pilota Bolo, refusa Porto, la controla Juanjo, falta de Garitano, falta clara, falta i targeta. La quarta targeta groga que veu un jugador de l'Atlètic Club de Bilbao B. Les tres primeres en la primera part, en el minut 28 Agustín, minut 29 Guerrero i en el minut 33 Lambea. Fa el llançament Porto, deixant a la banda per Roca. Roca amb Garcia. Garcia obstaculitzat per Lambea, falta clara, llançament a pilota parada. Buscant el 4-3 l'equip de Costes. Temps en tenen els jugadors blaugranes per fer un altre gol. I l'Atlètic de Bilbao B, que en cas d'aconseguir un resultat positiu aquí al mínim, seguiran mantenint la ratxa i mantenir-se per 5è partit consecutiu de manera invicta. Juan Moreno fa la centrada al segon pal, posa el cap Garcia fora. No ha pogut colpejar bé, estava a terra. I la veritat és que Garcia ha posat el cap, però aquestes pilotes o estàs saltant o no pots connectar bé una bona rematada. La segona rematada amb certa intenció, tot just la segona rematada amb certa intenció de l'equip blaugrana, el que portem de segona part. La primera, amb 20-30 segons escassos de partit, Christiansen ha aconseguit marcar el que era en aquells moments el 3-1. Ara el resultat és d'empat a 3, falta pel Bilbao B. L'equip basc, Lambea per Felipe, toca i toca la pilota al conjunt de Manu Sarabia, que s'ha retrobat amb la confiança del 3-3. Arnau obrint a l'esquerra per Mingo. Continua Moreno. Obstrucció, falta. No té temps Moreno per fer el llançament. A més, ha d'endarrerir la pilota. Mingo. Set Valls per Moreno. Moreno amb l'ajuda de Juli. No pot endur-se la pilota. L'ha deixat per Bolo. Haurà de tallar Mingo. Mingo que va a terra per evitar que entrés per la banda aquell defensa Edu Alonso. Falta? Doncs sí, falta, guanyant metres l'equip basc. Carles Domingo. Paral està portant molt perill l'equip de Manu Sarabia. Salta Bolo, no pot refusar Porto. La pilota que va sortint fora de banda sense que ningú l'hagi tocada i per tant la pilota afavoreix els interessos de l'equip de Costes, que ha de reaccionar en aquests últims 15 minuts que queden de partit. Empat a 3.
sabut evitar bé Roca, com a mínim la pilota anava cap a terreny de l'Atlètic Club de Bilbao. Bé, Garcia corre, hi ha moltes ganes, però algú ha de posar una mica de seny. Xavi Roca, com no arriba la pilota a peus de Juanjo, s'endú la pilota a Bolo per Vidaurraza, que ha entrat amb tota la seva força Xavi Roca. La sort que ha tingut és que ha tocat la pilota. Ho ha d'aprofitar Patri, falta. Obstrucció clara de Cortina. Aquí tenen a Vidaurraza tornant a la seva posició de pressió en la zona central del camp. Manu Sarabia, que ha vist com el seu equip remuntava un 3-1 advers. En 2 minuts ha aconseguit del 3-1 al 3-3 passar l'equip de Bilbao. Quédatela, Patri, quédatela. S'ho mira així. El rebot per Juli. Juli deixarà per Patri. Rellisca Cortina. S'ha de centrar. Envia la pilota a Patri al punt de penal. El salt de Juanjo. Saltarà ara Mingo. Té potència per fer-ho. Bona la passada a l'esquerra per Moreno. Moreno amb Agustín. Retalla Moreno. L'està demanant Juanjo. Juanjo trepitja àrea. La demana també Set Valls. Set Valls que vol provar el xut. Ha posat la cama Garitano. Contraatac de l'Atlètic Club de Bilbao. Bé, Bolo. És un contraatac tímid perquè està molt sol, però aguanta, té força per aguantar tot i la seva alçada. No sabem si ho volia fer o li ha sortit. La qüestió és que això acabarà amb res, perquè ha pogut salvar Mingol fora de banda. Mou la pilota Porto a la banda per Xavi Roca. Christiansen, que fa uns minuts que no toca pilota, ho intenta ara. Molt bé Christiansen, continua Christiansen. Va intentant massa tard. Ara també fa un embolic al Corta, gràcies. Set Valls, es mou Christiansen, es mou Moreno, continua Set Valls. No s'entenen, no li pot passar la pilota perquè estan fora de joc. Ha de rectificar cap enrere per Juli. Juli buscarà la banda, posició fàcil per Garcia, fa la diagonal Juanjo, continua Garcia, Garcia busca el centre. Si no es xuta a porteria no es farà cap gol, 33 minuts de la segona part, marca jugada Mingo. Deixa per Set Valls, Moreno. La pilota per ningú del Barça B, sí del Bilbao B, el Corta per Bolo. Entra sol Cortina per la banda esquerra, la pilota va a la dreta per Edu Alonso, entra Vidaurraza al punt de penal, ha tocat amb el pit. Porto fora. ¡Fuerte ese equipo! ¡Vamos, Jaime, Noé! ¡Vete ahí, sí, bien! ¡Vete al centro, Atacant l'Atlètic de Bilbao B. Bolo ja estava preparat una altra vegada. Hi ha control per part del Barça B en el centre del camp. Patri perd la pilota Christiansen. Ha de treure una mica el geni. Servei de banda. Ha pogut comprovar que el número 11 i capità de l'Atlètic Club de Bilbao B porta a l'esquena quan hi ha el mateix resultat en el minut 75 a Ipurua, Iberdorri, al Madrid B 1. Dèiem que el número 11 porta a l'esquena Gorka en lloc de Vidaurraza, perquè era tan llarg el nom que han preferit posar Gorka. Precisament marxarà el jugador d'aquí, parlàvem, i entrarà amb el número 20. No. 20, Álvaro, sí, hi ha una errada en la fulla de les alineacions. Ens costava que el dorsal número 20, Álvaro, era el porter suplent, però evidentment de porter suplent en té ben poca cosa aquest jugador que és a punt de sortir al camp. Poden veure vostès, no cal que els expliquem nosaltres. Aquí posa Álvaro, número 20. Álvaro Pérez, procedent del juvenil. Encara que no és nascut a Bilbao, sinó a Sant Sebastià. Seria un porter molt petit, Álvaro, en cas d'haver d'ocupar un lloc sota els 3 pals, perquè és autènticament menut. En farà el llançament Patri.
Bona la passada per Moreno. Moreno que la torna a enviar a l'àrea. Precisament Álvaro és qui controla. Ha allunyat Cortina la pilota. Li han fet falta a Bolo. Ha estat intel·ligent Bolo, que se n'ha adonat de la presència del seu marcador. Xavier Roca en aquest cas. El mínim contacte s'ha deixat caure al terra. L'àrbitre, lògicament, ha xiulat la falta. Evidentment, no es diu així, sinó que es diu Juan Antonio Pérez Alonso, però continua sent perillós, com han pogut veure. Ell iniciava la jugada que ha pogut tallar Roca. Retalla Patri. Christiansen. Aguanta Christiansen. Puntada llarga de Patri. Joc que està baixant de qualitat, no troba espais. L'equip blaugrana, i la veritat és que només una jugada aïllada i de velocitat podria, com aquesta de Patri, podria donar una sorpresa a la defensa basca. Talla Garitano. No controla bé el Corta, lluita molt bé. Set Valls, la pilota al centre per Juli. Entra Patri. Patri té espai, Patri continua, es mou Christiansen, l'està demanant Moreno. Patri obre la banda per Garcia, que pot fer la centrada. Bona la centrada, Christiansen! El refús defensiu de Corino. Ràpidament Garcia ha pressionat molt bé per recuperar la pilota. Juli per Garcia. Garcia intenta la jugada personal, cau, s'aixeca. Els de terra ho han de sentir. Ni tan sols l'alè del seu rival. I ara contraatac del Corta. El germà de Rafa Alcorta, Òscar. Falta de Set Valls. Quan arribarem al minut 38 de la segona part. I així ha tornat cap al camp Thomas Christiansen, amb aquest vol que hem vist. ¿Están listos? ¡Aquí listo! Gran llançament gairebé amb tota seguretat a càrrec de Corino, dorsal número 4, el central de l'Atlètic Club de Bilbao B, que ja ha llançat dos llançaments de falta directa pràcticament idèntics al que ara estarà a punt de treure en els primers 45 minuts. no val, hi haurà targeta per Òscar Alcorta per haver endarrerit el llançament, considerant que es movia algun jugador del Barcelona, però l'àrbitre havia donat dues indicacions, que fes el llançament, i finalment Òscar Alcorta s'endú la targeta groga, número 19. ¡Aguantamos, ¡Juntaros! Germà, com ja saben, del jugador del Real Madrid abans de l'Atlètic, Rafa Alcorta. Tornen a fer el llançament, ara sí, el xut, que ha tapat molt bé Christiansen fora de banda. ¡Venga! ¡Seguimos, equipo, venga! ¡Vamos! ¡Ahí están vivos, Juli, atenta ahí! ¡Venga! ¡Vamos! ¡Aguántale! Álvaro pot fer la centrada, ha tocat Roca, algú ha d'intervenir, ha posat bé la cama Porto, pentina Garcia, controla Christiansen, ha entrat amb contundència Corino, que està fent un gran partit fora de banda. Thomas Christiansen, el jugador que ha fet els 3 gols de l'equip blaugrana. Contra el cos d'Álvaro, el refús de Roca, s'aixeca ràpidament el petit número 20 del filial de l'Atlètic Club de Bilbao. Ha de tallar Set Valls, no ho aconsegueix, està sol al Corta, el xut al Corta, al pal, pilota al pal, i continua l'atac. Edu Alonso, una altra vegada al Corta, Garitano que controla, retalla, ha pogut treure la pilota Juanjo, se'n va Juanjo, ha posat la directa, deixarà per Moreno, Moreno no pot superar l'entrada d'Agustín fora. No serà que no tinguin oportunitats de marcar els jugadors de Manu Sarabia. A la creueta,
a l'escaire esquerre, ha col·locat amb molta facilitat la pilota al Corta. Com poden veure, novena ocasió de gol de l'Atlètic Club de Bilbao B. Un partit d'autèntic futbol ofensiu. Álvaro toca en el cos de Roca, l'envia Bolo, Sol Cortina, Porto controla amb dificultats, retalla Patri, deixa la pilota enrere, s'ha complicat, Bolo, Arnau, penal! Penal clar, sense cap mena de discussió. Penal d'Arnau a Bolo, que reclama targeta, i efectivament l'àrbitre ensenyarà targeta groga a Arnau, i encara Boca ha considerat que no estava en la zona d'ocasió manifesta de gol. Déu-n'hi-do la pilota que ha perdut Patri i que li ha costat al Barça aquest penal en contra, un penal que en cas de transformar-lo podria donar la victòria per la mínima a l'equip que entrena en Manu Sarabia. El joc està aturat. Ve Gerard, el germà de Juli i de Sergi, a preguntar si és penal. Doncs sí, és penal. Quina tarda! Ara sí que no tenim cap dubte, Víctor Patxi, que això era penal, no? Se l'han dut per davant, literalment. Ha arribat tard, amb força, i el resultat és que Bolo encara està situat fora del terreny de joc. Garitano xuta, Garitano xutarà, Garitano xuta, el llançament, gol! El 3-4! I la festa dels jugadors que busquen ràpidament celebrar-ho amb el seu entrenador Manu Sarabia. Aquí tenen la dedicació o dedicatòria que li fan al seu entrenador, els joves cachorros de l'Atlètic Club de Bilbao. 3-4. Ha col·leccionat abraçades i petons Manu Sarabia per part dels seus jugadors. Impressionant la recuperació de l'Atlètic Club de Bilbao B en les últimes 5 jornades de Lliga. 9 derrotes consecutives, 9 derrotes en els primers 9 partits de Lliga, i difícilment, quan només falten 2 minuts perquè s'acabi el partit, acabarà perdent l'Atlètic Club de Bilbao B al partit d'avui al Mini. La demana Moreno, intentava ser Valls una passada. Continua, doncs, la crisi de resultats de l'equip de Quique Costas. Que amb la d'avui sumarà amb gairebé tota seguretat la quarta jornada consecutiva sense aconseguir la victòria. Han tornat a enganyar Arnau en el llançament del penal. A la primera part ho ha fet Bolo, ara en el segon temps Garitano. Una pilota perduda per Patri, ha provocat la jugada del penal amb Bolo de protagonista. El mateix protagonista del penal de la primera part. I que té la pilota ara, com poden veure, no serà que no lluitin, I no serà que Bolo no hagi quedat estabornit en els primers minuts d'aquest segon temps, però Déu-n'hi-do amb quina força que ha entrat i amb quina claredat d'idees que ha tornat Bolo al camp. Minut 44 ja de la segona part. Torna a atacar el conjunt basc. 2 cops la pilota va contra el cos de Mingo. Garitano entrant i rep la falta. I l'àrbitre que crida Juanjo. Perdó, Juan Carlos Moreno, no? Juan Carlos Moreno, i li ensenya la targeta groga. I gat vell com és Manu Sarabia, últim minut de partit i un canvi per acabar de trencar una mica més el ritme a l'equip blaugrana. Està a punt per entrar al terreny de joc dorsal número 8, Raúl Ochoa. Que vote Sant Mamés. I tenen els joves seguidors de l'Atlètic Club de Bilbao que estan passant uns moments d'autèntica eufòria, perquè la veritat és que estaven perdent per 3-1 i està guanyant l'equip, el seu equip, per 3-4. Posa el cap Bolo, ha saltat en Porto, pilota que queda a peus de Garcia, que deixa que surti fora, fa el llançament de banda perquè Arnau pugui fer un xut de porteria a porteria. Ja en temps afegit, Christensen en veterania intenta frenar
o provocar que perdi la pilota l'Atlètic Club de Bilbao B, no ho ha aconseguit. Temps afegit a partir d'aquest moment. Alguna cosa ha xiulat l'àrbitre, que s'ha de repetir el llançament de porteria perquè ell estava donant autorització que entrés el jugador que estava fora del camp i que no era altre que Gaizka Garitano. Ara hi haurà el canvi. Entrarà Raúl, el quart àrbitre, acaba de preparar tot just el dorsal de l'home que ha de sortir. El número 9, l'autèntic protagonista del partit per part de l'Atlètic Club de Bilbao B, Bolo. Crits de Bolo al Mini. La pilota que va d'un cantó a l'altre sense que ningú controli la pilota. No li ha sortit prou bé aquest llançament a Arnau. Salta Garcia, l'avantatge és per l'Ambea. Salta Roca. El refús defectuós de Felipe. Felipe Guréndez. El refús pot anar per Garcia. Garcia encara pot fer jugada. Aguanta, deixa per Patri. Patri controla enrere. Penja Roca. El refús queda a peus de Juanjo. Juanjo posa la directa. El rebuig defensiu va a peus de Roca. Roca envia a l'àrea. Ja és contrarrellotge com s'està jugant. 47 minuts i 20 segons. Han passat moltes coses. L'àrbitre pot xiular quan vulgui. Canvi de joc que fa Raúl Ochoa. Es llencen a terra Mingo i Edu Alonso. Edu Alonso encara té la pilota controlada. Fa la centrada. La centrada que no ha pogut rematar bé Álvaro. Per sort del Barça B. Hi ha hagut falta. Falta que rep Pep Setvalls. El Barça busca amb totes les seves forces l'empat. Són els últims segons del partit. Mira el rellotge l'àrbitre valencià, Campos Andreu. Falta de Cortina, falta clara que rep Garcia. Perden temps els jugadors de l'Atlètic Club de Bilbao B, però encara hi ha opció, una última jugada. La pot fer Patri si fa un bon llançament. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tots a l'atac. Embolic de jugadors, no està ben col·locat Cortina, l'àrbitre l'ha d'endarrerir. Ara sí, aixeca la pilota Patri, s'aixeca Porto, la pilota que no la pot rematar ningú perquè l'àrbitre ha xiulat falta d'algun davanter, probablement de Porto, però tots havien entrat a la rematada. El públic que comença a deixar el Mini, que, com ja va passar contra el Alavés, amb molts gols, al final la victòria no va ser per l'equip de casa, aquell dia 2-3, avui 3-4, sinó per l'equip que visita el Mini. I aquí tenen l'afició bilbaïna que s'ho està passant d'allò més bé. El petit Álvaro no pot amb Roca. Patri allunya la pilota i en aquest moment certifica l'Atlètic Club de Bilbao B la seva victòria. 3-4. Aquí tenen la llista de golejadors. Avui llarga llista de golejadors al Mini. 9 ensopegada de l'equip de Costes. Barça B 3, Atlètic Club de Bilbao B 4. Gràcies per la seva atenció i fins un altre partit.